Quina és la seva vinculació amb la Fundació Amics Joan Petit? Conec des de fa molt temps, gairebé des de l'inici, la feina que fa de Joan Petit Nens amb Càncer. Ell i la seva dona són una parella extraordinària. La seva història és dura, com la de tants pares de família que han hagut de passar per aquest tràngol, i ho van positivar en forma de treball per a altres pares i mares, que francament fa posar la pell de gallina. També té vincles amb Vilafranca i el Penedès. Ens els pot explicar? I després, per a mi, venir a Vilafranca, i no és una expressió gratuïta, no és qualsevol cosa. La meva àvia paterna era d'aquí, el meu pare va passar la Guerra Civil aquí quan era un nen, una tieta meva era monja de clausura aquí, de manera que de petit recordo haver agafat el tren de Vilafranca a Barcelona i tardar 2 hores per arribar a Vilafranca, vull dir, ser el que heu patit històricament en les connexions ferroviàries, i per tant el cop de cotxe d'aquest vespre per mi és gairebé com anem a passar una estona agradable, una estona divertida, una estona solidària, i em ve molt de gust. Què opines sobre el cas d'espionatge Catalangate? Bueno, jo crec que és un moment molt baix del prestigi de l'estat espanyol. Jo crec que a ulls dels mateixos espanyols, això a Catalunya ho teníem bastant interioritzat, però l'espionatge és polític, l'espionatge que s'ha fet és polític, per més legal que pugui ser en alguns casos, perquè no, pel que sembla no amb tots, és un espionatge a un adversari polític. Igual que vam tenir un judici polític, aquest també ho és, i això no és propi d'una democràcia, i menys d'una democràcia que els que la representen s'ho fan a dir que és una democràcia plena. Com veu el retorn del rei emèrit? I sobre el retorn del rei Joan Carles, em sembla que estem davant de la collita d'allò que s'ha sembrat durant 40 o 50 anys. Si tu atorgues la inviolabilitat a algú, la possibilitat que aquest algú en faci un mal ús és molt gran. I el que hem tingut durant tots aquests anys amb Joan Carles ha sigut això. Ara, francament, la tornada amb aclamacions em semblen un esperpent, em sembla que aquell crit del segle XIX de Fernando VII de Viva les cadenes em sembla medieval, impropi d'un país modern, però em fa recordar una evidència. La cultura democràtica d'un país no s'improvisa. No, un país no es fa demòcrata d'un dia per un altre senzillament perquè hi havia un dictador i avui un president del govern escollit per la gent. No, això vol temps, i Espanya no ho té ni sembla que el vulgui tenir.